us mostro el saüc, saüquer, Sambucus nigra, el saúco en castellà. Arbre caducifoli que comença a florir. La seva inflorescència té forma d'umbel·la, si podeu veure. I els seus usos són medicinals, principalment per a les vies respiratòries, expectorants. Mireu, aquestes floretes les podem recol·lectar ara a la primavera i deixar-les assecar. Ens ajuden en infusió a combatre refredats, constipats. Però és que mireu, a l'estiu d'aquesta umbel·la surten tota una sèrie de granes de color morat intens amb els que podem fer un xarop boníssim per combatre també els refredats, amb un elevat contingut en vitamina C. Jo en faig melmelades boníssimes per combinar amb formatgets. I també a Suècia, al nord d'Europa, se'n fan sopes amb el suc d'aquestes baies. També les flors les podem arrebossar i ens les podem menjar. Són comestibles, com si fossin crispetes. Com us deia, és un arbre fantàstic. Habitualment té una forma com d'arbust, igual que l'arç blanc, però el podem trobar en forma de gran arbre. Mireu, una altra curiositat que us puc explicar d'aquesta planta és que està lligat al folklore i a les fades. El tradicionari del nord d'Europa deia que mai féssim un bressol amb la fusta del saüc perquè les fades es podien emportar el bebè que hi havia dintre. Com veieu, totes les nostres cultures, les nostres tradicions orals estan molt lligades a tota aquesta flora magnífica que té propietats medicinals i també aquestes propietats més màgiques. Un apunt més de la primavera. Ens trobem al proper vídeo de Busca'm al bosc.